Molt bon dia de nou. Avui parlaré del que és la Casa Puig i Cadafalch, que m'encanta. És una de les joies amagades de Barcelona. On està aquesta casa? La casa on va viure, on tenia el seu estudi, on es va descobrir amagat en una paret el seu arxiu, el famós arxiu d'aquest gran arquitecte de Barcelona, Puig i Cadafalch, que avui en dia es conserva a la Fundació. On està aquesta casa? Està al carrer Provença, entre Rambla Catalunya i Balmes. Per tant, què podem dir d'aquesta casa? A molts de vosaltres no us semblarà que sigui Puig i Cadafalch, no? Quina diferència amb la casa Ametller, amb aquella forma esglaonada, amb aquell neogòtic tan clàssic, tan característic de Puig i Cadafalch. És una casa posterior, és una casa de l'any 1917, gairebé 20 anys més tard de la casa Ametller. Per tant, aquí Puig i Cadafalch ha evolucionat i ha evolucionat amb els temps, ha evolucionat cap a un noucentisme. El noucentisme propugnava un retorn després dels accessos modernistes a la geometria, a la serenor, a l'equilibri, a la tradició clàssica. És un moviment molt català, molt del Mediterrani, molt de la Mediterrània, del clàssic, del grec. Per tant, retorna als esquemes racionals, diguéssim, que es veu molt clar en aquesta façana racional, geomètrica, sòbria, on s'han eliminat totes les decoracions de la paret, excepte la porta. Aneu a veure la porta, que veureu uns esgrafiats preciosos, que són les al·legories de les arts. La decoració molt limitada, per exemple, aquí, que és preciós això d'aquí, molt limitada. També una gran influència d'un altre corrent modernista, que era una corrent molt més sòbria, senzilla, que és la corrent de Viena. Fantàstica corrent modernista de Viena, Olbrich, Wagner. I està claríssima aquí la influència de Viena, sobretot en aquestes finestres d'aquí. Penseu, si heu anat mai a Viena, que recorden una mica, o a Viena, o aquest centre Europa germànic, que recorden molt allò. Per tant, Casa Puig i Cadafalch, on va estar, on es va descobrir el seu arxiu, entre Rambla Catalunya i Balmes, un estil totalment diferent, que s'ha inclús dit estil racionalista. En fi, és un estil molt influenciat pel noucentisme i molt influenciat també pel modernisme vienès. Més a les meves càpsules. Fins aviat. Que vagi molt bé.